Jo a la senyora Cano i fins i tot a la presidenta Armengol li diria que el que podria fer és girar els canons i apuntar cap a Abel Oliver, secretari d'Estat de Turisme, i exigir-li que duguis 20 milions d'euros que hauran de pagar els empresaris de les Illes Balears en concepte d'un IVA que no hauran cobrat als seus clients. Com així? No s'entretén fent tuits demanant-li responsabilitat en el govern d'Espanya i justícia amb un cas tan clar com aquell dels 20 milions d'euros? Perquè nosaltres l'apoyarem també amb aquest. Per tant, jo diria en espècie PSOE que lluny d'estar tan nerviós, com se li mostra, sabeu que estan nerviosos, fan tuits des del seu perfil oficial i tal, s'haurien de mirar també a l'ombligo i veure si realment estan actuant com toca. Miren, han presentat dues mesures d'aquí de Balears. Una és la de 500 euros durant 4 mesos. Són tot béns de Madrid. Les lleven de polítiques actives d'ocupació. És a dir, desvesteixen un sant per vestir-ne un altre. Això és important que se sàpiga, però les hi apoyarem, tot el que siguin mesures, però que se sàpiga que estan empleant dobbers de Madrid, no són d'aquí, i que a més desvesteixen, com dic, tot el que són les polítiques actives d'ocupació per posar aquesta mesura en marxa. El segon és dir-los subvenció, és una ordre que també han publicat aquest cap de setmana, fan un goteig perquè pareixi que n'hi ha més, subvenció de fins a 4.500 euros per a empreses, i hi posen 136.000 euros. Si sabeu fer comptes, que tots en sabeu, això són 30 treballadors. No els fa vergonya posar en marxa una suposada línia d'ajudes per als treballadors que només afecta a 30 treballadors dels 1.000 que s'han despedits. És que tornem en la política de la tinta d'escalamada de la senyora Armengol, un gran titular, bufes i darrere no hi ha quasi res.